moltes gràcies d'acompanyar-nos avui a la inauguració de l'exposició El relat de les velles coses falses, una exposició que es va produir i presentar per l'OPATI, al Centre d'Art de les Terres de l'Ebre, a Amposta, arribar aquí a Barcelona complementada, ampliada, i bé, per Santa Mònica realment és una gran satisfacció perquè l'encàrrec que tenim aquí a Santa Mònica és de donar visibilitat a tot el treball que es fa en el territori. Per mi és un honor i una satisfacció poder presentar aquesta exposició aquí a l'Art Santa Mònica. L'exposició, que és no és altre que cap lloc, no és un paisatge, si abans l'art no es fixa en ell i no el fixa com a forma de representació artística. Aquesta és la idea que fonamenta l'exposició, que a través, com veureu, d'una trentena d'obres de llenguatges i procedències molt diverses, recorre i proposa diferents maneres de crear paisatge. Tal com estava parlant el Blai ara, el centre d'Art L'OPATI d'Amposta és un centre jove, porta ben just 3 anys. Em recordo quan estaven muntant l'exposició aquesta, que va ser una de les exposicions més grans muntades fins ara al centre d'Art L'OPATI, i la que ha tingut més visitants, també és una cosa que s'ha de dir, de les exposicions grans que s'han fet, perquè precisament aquesta singularitat de la que parlava la Conxita és l'especialització, d'alguna manera, del centre d'art. El centre d'Art L'OPATI està a Amposta, és capital de comarca del Montsià, que no és capital de comarca, no és capital de les Terres de l'Ebre, però sí que és, diguem-li, la ciutat més important del Delta de l'Ebre, en la qual el paisatge és l'element que el diferenciador, d'alguna manera, dins de les nostres propostes. I aquesta exposició, evidentment, del relat de velles coses falses, que va estar l'any passat, era una exposició de paisatges, un subtítol absolutament genèric, diguem-li, però que deixava la porta oberta a totes aquestes interpretacions de les que estava parlant. En aquesta idea, el relat de velles coses falses, que vingués al centre d'Art Santa Mònica, em semblava, evidentment, no, des del moment en què vam estar parlant, que era una proposta que es posava damunt la taula com una de les nostres joies, per dir-ho d'alguna manera, no? Aquesta és la tercera exposició que presenta Art Santa Mònica sobre els treballs que estan fent els centres de la xarxa, els centres d'art contemporani de la xarxa. Són 8, l'OPATI és un d'ells. Aquesta és la tercera exposició, El relat de les velles coses falses, una exposició excel·lent que veureu que ens produeix un diàleg fantàstic, un diàleg molt enriquidor entre artistes històrics i artistes contemporanis sobre les diferents mirades, la manera d'interpretar i de representar el paisatge.